conseqüència únicament i exclusiva de l'espoli fiscal. Però l'espoli fiscal és només una gota en l'oceà de l'espoli social que és el sistema en què vivim, l'espoli social que es diu capitalisme. Avui, vaga general, manifestació anticapitalista a les 6 de la tarda a Jardinet. Demà, guerra social. Tot el que hem guanyat fins ara ho hem guanyat lluitant. Tot el que perdem, ho perdrem perquè no haurem lluitat prou.